Tenim diferents objectius. En primer lloc, de presentar-vos aquesta nova plataforma que es diu Plataforma Compromís per la Seu, la nostra prioritat. Què és això? Doncs bé, és el que una mica tots els que esteu aquí hem anat parlant ens heu demanat moltes vegades, que és, escolta, no podeu fer un projecte que sigui per treballar per la Seu, que sigui per arreglar els problemes de la Seu, que es treballi des de la Seu, que sumi, que tingui idees noves, que sigui un nou projecte, que il·lusioni. Fem una crida amb aquesta nova plataforma ciutadana de participació, de sumar sensibilitats diferents. Tots els que estem aquí tenim sensibilitats diferents, ideologies diferents, alguns més similars. Jo mateix tinc la meva, però crec que a l'hora de parlar de la Seu el que la gent ens està demanant és precisament que independentment que siguem més independentistes, que siguem més federalistes, que a nivell nacional pensem una cosa més enllà, o que a nivell ideològic siguem més d'esquerres, més de progrés. Més enllà d'això, què ens està demanant la gent? Cal sumar per construir un projecte col·lectiu. Sortir al carrer i estar al costat de la gent per decidir entre tots, en base, evidentment, en uns pilars fonamentals, però decidir entre tots cap on ha d'anar el nostre futur. Presentem una eina, una plataforma que pretén això, sumar esforços, posar la Seu al davant i, evidentment, veure quina és la realitat actual i intentar fer un pas endavant per tal de superar-ho. La capital del Pirineu que té més aturats, la Seu. Érem a la tercera comarca del Pirineu en renda per càpita fa més de 10 anys. Actualment és l'última comarca del Pirineu en renda per càpita, per tant som els més pobres. I també és la capital del Pirineu que més població ha perdut. Hem preparat 3 compromisos. Compromís amb la transparència, compromís amb les persones, compromís amb l'ocupació. Sobretot la percepció del carrer del que la gent ens diu és que, escolta, que cal un revulsiu a nivell econòmic, a nivell social, a nivell de pèrdua de població. Transparència en la informació. No pot ser que no cridem a la gent per donar explicacions en què ens gastem els diners. Proximitat, treball de carrer, arremangar-se. Altres llocs han inaugurat hospitals, per tant, no volem un hospital nou. Volem que el que tenim i els diners que s'han gastat en inversió funcioni. Compromís, fermesa i negociar amb la Generalitat un nou pacte, un nou acord. Acord a 5-10 anys vista que asseguri que l'hospital no es tanca. Quan dic no es tanca vull dir serveis de l'hospital, especialitats, llits, s'ha d'obrir la grandalla. Preus assequibles per les famílies i aquell que no pot pagar llar d'infants subvencionada. Cal prioritzar inversions públiques que generin ocupació, productives, que dinamitzin el turisme, que facin venir gent a casa nostra, que precisament omplin els carrers de gent, que s'entri als comerços i es consumeixi. L'Ajuntament, les administracions públiques són les que coordinen, planifiquen, i precisament això és el que s'ha de fer entre tots plegats, perquè no ens en sortirem, per donar màximes facilitats a la creació de llocs de treball. És dedicar el 5% dels diners de la política agrària comuna, els diners d'agricultura que venen d'Europa, 5% a zones de muntanya. Això suposa, amb el nou període de la PAC, que són 6 anys, 2.500 milions d'euros en polítiques de muntanya. Empresaris, associacions, tothom que tingui protagonisme en la promoció econòmica de la ciutat, sentar-nos en una taula, que és aquest Consell Econòmic Local, però que li podíem posar taula econòmica o com volguéssim, és a dir, treballem tots junts, promoció del turisme actiu, ràfting, BTT, totes les activitats lligades a l'entorn natural. I jo, què voleu que us digui? Què aspiro? Home, tenir un Pirineu viu, dinamitzat, però sobretot que l'alma mater d'aquest Pirineu sigui la Seu. I que, per tant, tothom cregui que el Pirineu s'administra des del Pirineu, amb la gent del Pirineu, i que la gent no ha de marxar de casa seva per buscar-se la vida. La gent ens està demanant, ostres, per què no aparqueu partits, per què no aparqueu els consits més de l'esquerra, més de progrés, o més d'aquí, més d'allà? Ostres, no podem fer un projecte molt local de la Seu per recuperar aquesta autoestima, aquesta il·lusió col·lectiva, ostres, que ha de tenir la Seu i que ha de tenir el Pirineu. El Pirineu no hi entén, no farem política nacional des del Pirineu. Perquè aquí estem parlant de temes d'oportunitats molt bàsiques, de serveis públics essencials, de poder viure amb dignitat. Qui ho ha de fer? Ho hem de fer entre tots. Jo us poso aquesta eina a disposició.
Compromís per la Seu, Plataforma Ciutadana, construir-ho entre tots, de canvi d'un nou projecte, unes noves persones i que sumi sensibilitats diferents. Si vosaltres creieu que aquesta eina us agrada, us sentiu identificats, doncs anem-nos trobant, anem-ne parlant i empenyeu en aquesta línia.